Hola, què tal? A 15 d'abril que estem avui. Informació de servei. T'has deixat el paraigües a casa? Jo de tu aniria a buscar-lo, perquè hi haurà ruixats febles i intermitents des de mig matí que teòricament significaran a la tarda. Obre l'armari i recupera la jaqueta gruixuda que tornarà a baixar les temperatures. Anem a les notícies. Andorra i Occitània ressalten la fructífera cooperació policial per combatre el tràfic il·lícit de tabac. Doncs sí, el cap de govern i el prefecte de la regió d'Occitaní han presidit la sessió intermèdia del 9è diàleg transfronterer, que va tenir lloc dilluns a Santa Coloma. L'objectiu de la trobada ha estat preparar la reunió plenària que tindrà lloc a Tolosa el 10 d'octubre. Bienvenue, mon ami! Més coses. El Comú de Canillo tanca amb èxit la segona edició del cicle Món de Lletres, una iniciativa cultural que ha reunit durant 4 dies autors, lectors i públic general entorn de la literatura andorrana, la simbologia pirenaica i la creació local. Dir consolidar, que han passat 150 persones en 4 dies, no sé si és exagerar una mica, però clar, de Canillo ens ho podem esperar tot, que si les balenes volen, que si, que si no hi ha cues a les carreteres, que els comerços estan contents amb el comú, ja ho sabem. Acabem amb les reaccions al govern, o millor dit, del ministeri pertinent al nou incident protagonitzat pel reclús reincident. Es veu que ara, segut a la gravetat dels fets, es plantejaran mesures específiques. Puah! És que cada dia que passen anem a pitjor. Lo greu, que jo crec, és que, hores d'ara, un centre penitenciari d'alta seguretat com és el d'Andorra no tingui aquests protocols establerts. Què fan, doncs, institucions penitenciàries? Què fan des d'interior? Buah, va, acabem aquí que m'escalfo. Demà ens tornem a posar més i millor. Esperem. Adeu.